El teu entorn et dona ales. Aquest és el lema de la campanya que farà l'Ajuntament amb motiu del Dia Internacional contra la Violència de Gènere, el proper 25 de novembre. El consistori vol donar importància a l'entorn, les famílies, organitzacions i institucions que donen suport a la dona en situació d'abús, ja que aquest problema no acaba només amb la seva denúncia. Ells sempre diuen que es troben molt soles, que és molt fàcil dir, ah, denuncia, però després què? Hi ha un problema econòmic, hi ha un problema social, hi ha un problema d'exclusió, i volem demostrar amb aquest, també, amb aquest cel, aquest color blau, així d'esperança, de que l'entorn que volem que hi hagi des de l'Ajuntament de Sant Cugat, mitjançant totes les associacions, mitjançant la societat civil, doncs que pugui ajudar aquestes dones que pateixen aquest maltractament, no? La campanya compta per primera vegada amb el suport públic de representants de totes les confessions religioses, a més del de diverses associacions de dones. Durant els últims dies de novembre hi ha diverses activitats organitzades, com ara l'exposició Testimonis Ocults, a la Casa de Cultura, on es podrà veure com es viu la violència de gènere en la pròpia pell. Per commemorar el dia, tampoc faltaran els punts informatius per sensibilitzar la gent a diferents llocs de la ciutat.